El pàrquing de l'Hospital de Terrassa té una capacitat de 1.100 places, aproximadament les mateixes que fa 15 anys. D'aquest miler de places, la meitat ja són susceptibles de ser ocupades cada matí pels cotxes dels mateixos treballadors. Si hi afegim els vehicles dels pacients i els seus familiars, això es tradueix en cues, col·lapses diaris i usuaris que aparquen a la Nacional 150 per estalviar-se el tràngol. I estan creuant sense que hi hagi passos de pietons i sense, amb un risc molt evident per les persones, i un dia tindrem una desgràcia. I també s'estan produint qüestions de gent que arriba tard a les exploracions o a les visites, o de treballadors i treballadores que no poden ser al seu lloc de treball en puntualitat. Davant d'això és intolerable que les administracions no prenguin solucions decidides i urgents per refer aquesta situació. La idea de construir un aparcament soterrani, sorgida els darrers dies, no convenç el comitè d'empresa, que la considera cara i lenta. El problema és que aquesta proposta té un termini d'execució que és absolutament infumable i que no ens arregla la urgència que tenim ara. Això es podia haver projectat i es podia haver executat quan vam començar a fer els crits d'alarma fa més de 4 i 5 anys. I ampliar l'aparcament en superfície, ara per ara, és inviable perquè està envoltat per l'anella verda. Podem entendre que estem en un entorn que és una anella verda, però potser s'ha de traslladar a l'hospital o s'ha de prendre alguna decisió, perquè si no, no se'l pot permetre créixer. I això és no donar un bon servei a la ciutadania. L'hora de màxima afluència aquí al pàrquing de l'hospital s'acostuma a produir cap a mig matí. Ara que és un quart de dues de la tarda, ja no hi ha tants cotxes, les cues s'han acabat i, de fet, es pot entrar sense haver d'esperar. Cap a les dues de la tarda, però, és quan ja el canvi de torn dels treballadors i tornaran a haver-hi cues. Alguns d'aquests treballadors ens han comentat que, per arribar puntuals al seu lloc de feina, han de venir fins a una hora abans. El comitè d'empresa també es queixa que no s'han donat prou solucions des del transport públic, a banda de la gratuïtat de la línia H. Aquest divendres, Ajuntament i treballadors es reuniran per mirar de trobar-ne una.